Més de 300 persones es van donar cita aquest passat divendres a la festa del Club Natació Granollers, al pavelló del Parquet. Un acte tradicional dins el calendari del Club Granollerí que serveix com a presentació de tots els equips de les quatre seccions de l'entitat: la gimnàstica artística, la natació artística i el waterpolo. Una vetllada on es va retre homenatge tant als esportistes com als socis. Avui és el tret de sortida de la temporada. Per un cantó iniciem temporada nova, també hi haurà el reconeixement dels mèrits aconseguits a la temporada anterior, també es fa un reconeixement en els socis d'antiguitat de 25 i de 50 anys, se'ls dona un detallet per la seva fidelització al club. Un dels moments més especials va arribar amb l'homenatge a Miguel Luque, soci del club i esportista paralímpic que als Jocs Paralímpics de París 2024 ha aconseguit la medalla de bronze en 50 metres braça. Creiem que és molt important reconèixer els mèrits dels esportistes, el seu esforç i els seus logros, no? Perquè és una manera de motivar també, i que el seu esforç que no queda amb res, vull dir que és un acte que es reconeix molt bé. També va haver-hi reconeixement per a Jordi Romea, qui durant 33 anys ha estat al capdavant del Servei d'Esports de l'Ajuntament de Granollers i que s'ha jubilat aquest mes de setembre. Una festa del Club Natació Granollers que va comptar amb la participació dels Xics i els Diables de Granollers.